Bueno, es un cúmulo siempre de sensaciones diferentes. Si vos pensás en positivo, te recordes de la sensación de los últimos tres partidos a casa, que en marchat rebent tres gols y en cap moment ha donat la sensación de que podien guanyar el partit, ¿no? I avui jo crec que, bueno, pues el partit haurà sigut més bo, més dolent, tàcticament interessant, perquè jo crec que hem intentat pues, llegir el partit, jugar cada temps del partit el que ha calgut. Vull dir, a la primera part hem intentat pues, no ser tan verticals com els dos puntes, intentar buscar longas més a la mitja punta, davant d'un equip que per mi, encara que tingui 0 punts, és una molt bona plantilla, una plantilla que segur que no estarà aquí, però clar, com a la classificació diu que està l'últim, ara el desmereixem, no? I a la segona part l'hem intentat amb els dos puntes, hem tingut les oportunitats en principi més clares per decantar el marcador, i al final encara quasi tens que donar gràcies per l'última jugada, no? que hem perdut una pilota i quasi no es costa el partit, però jo crec que hem fet com a mínim més mèrits i bueno, els dos pals possiblement en altres circumstàncies haguessin entrat i la valoració seria més positiva, no? No, jo valoro el que fa el meu equip, el que intentes fer, el que intentes proposar i els problemes i les situacions que tens, no?, del dia a dia. Jo el públic entenc perfectament sempre les seves reaccions, especialment perquè no ha vist guanyar a l'equip a casa des que hem començat, no? Això és el pitjor de tot. Un equip que no guanya a casa és un equip que té que patir i sobretot de vegades és una mica la imatge de l'equip, perquè tu a casa sempre tens que intentar proposar més, però les circumstàncies són les que tenim, no? I visquem pues amb una sèrie de problemes que es fan que l'equip no pugui estar tranquil ni còmode jugant, no? Vull dir, lo veus que la pilota pues, creme i que sobretot intentes no tindre la primera errada, perquè segur que si tens una petita errada en aquestes circumstàncies el rival te l'aprofita, no? Bueno, perquè tot el món fa la seva lectura, no? És a dir, que jo no hi conto pas que de cop te vingui ara un calendari més complicat i aquí no pugui sumar punts. És que no penso en tres dies ni en una setmana, no? Jo penso el dia a dia. Teníem avui un partit que per mi era força complicat. El que passa que torno a dir-ho, molta gent podia dir aquest equip és un equip, el que ve avui a casa, que és l'últim, no ha puntuat encara i teniu que mirar el potencial de l'equip que té. És a dir, a mi el Cartagena jo crec que té una plantilla molt més àmplia que el Nàstic, no? I està en la situació que està, amb la qual cosa pues jo m'intento quedar amb la sensació de que com a mínim avui ens podem marxar cap a casa lamentant-nos de que hem tingut l'opció de poder guanyar el partit. Aquesta opció de moment no l'hem tingut mai, hem marxat d'aquí sempre decebuts pel resultat, per la imatge, per tot, no? Si podem créixer amb algo i és el resultat i és una mica la sensació de que de vegades l'equip ho ha intentat algo més, no? Ha fet algo més, ha intentat enganxar una miqueta més a la gent, no? Encara que la gent suposo de que ara vol passar el 0 al 10. No aprovem encara, no aprovem, suspenem encara. La veritat és aquesta, no? Però bueno, estem més a prop. I de vegades, com a professor també tindries que valorar l'esforç que fa l'estudiant, no? I estem fent esforços terribles per tirar el partit endavant, no? És a dir, que tu veus el vestidor i és un vestidor que ha corregut, que ha treballat, que ha lluitat, és suficient. De moment no. Bueno, pues tindrem que gestionar cada pas tal com ve, no? I jo crec que l'equip de facilitats està tenint poques, no? I és molt fàcil poder dir, tenim que elaborar i crear més joc i tal, sí. Sí, està clar que la intenció una mica és aquesta, però l'ansietat que tu tens jugant quan necessites un resultat fa que no estiguis còmode. I quan comences a fallar i perdre pilotes en aquella zona de construcció i llavors comences a córrer cap endarrere, dius, pues, potser hem d'intentar fer un altre futbol, no? Per intentar pues, pressionar més, per intentar ser més efectius en camp contrari, per intentar tindre la pilota en unes zones que puguis arribar una mica més. Nos hem passat algun partit intentant treure la pilota des de darrere i sense arribar. I intentem. I potser si algun dia, torno a dir, si algun dia, és que no hem tingut ni això, si algun dia vas davant del marcador a lo millor en aquell moment estàs una miqueta més còmode. Set partits i ni un sol moment, ni un sol minut que l'equip ha anat guanyant el partit. És a dir, anem darrere de tot, no? De tot. I dius, bueno, pues serà casualitat o no, vull dir, bueno, pues estem pagant coses i situacions que ojalà puguem sortir el més ràpidament possible, no? Bueno, pues malgrat que segurament hi haurà molta gent que no ho entengui, tinc la sensació de la feina feta, ¿vale? La feina feta, de dir, has preparat el partit amb el que tenies que fer, intentar no tindre, no córrer riscos innecessaris a la primera part, perquè aquest equip que està en aquesta situació anímica, bueno, pues de feblesa, si sabia que si la primera part tenia un qualsevol errada, a l'equip li costaria molt recuperar-se, no? Llavors intentava que la primera part l'equip, bueno, pues intentés estar ordenat,
que mantingués sobretot el control del mig del camp, que fes aquesta feina de desgast i intentar la segona, intentar créixer, no? Una miqueta amb la verticalitat de los dos de dalt, amb los canvis, intentar guanyar el partit, no? Amb la qual cosa, diguéssim que el partit que més o menys jo havia previst és el que més o menys ha sortit, malgrat que no has aconseguit aquest gol, no? I la sensació de que si això no ha sigut encara suficient per guanyar el partit, doncs com a mínim jo crec que l'equip s'ha sentit en algun moment més competitiu que els últims dies que hem treballat, no? Això és suficient encara? No, no, no. Però torno a dir-vos, és que jo no crec que un equip que estigui en la situació que està pugui ara canviar de la nit al dia, no, no ho crec absolutament. Que jo el que sí que puc entendre és la reacció de la gent, que la gent vol veure guanyar el seu equip, no? Ojalà que la gent entengui una miqueta per tot el que estem passant, no? I sense justificar absolutament res, l'única cosa que jo crec que el soci pot fer és arrimar-se a l'equip i intentar ajudar-lo una mica en aquest camí, no? Un camí molt llarg, no? Però sí, per mi és totalment il·lògic.